És la Samantha, Samantha Gilabert, un dels nous valors musicals que acaba de sortir d'aquesta acadèmia famosíssima, cantant valenciana, que va estar a punt d'arribar a la gala final de la darrera edició del programa, però, en fi, malgrat no ser-hi, ara és quan arriba el moment, perquè tot just ara engega la carrera en solitari i ho ha fet amb un disc que es diu Nada. Samantha, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Molt bé, molt contenta. Vosaltres bé? Bé. Bueno, dins de les possibilitats del moment, la veritat és que més o menys ja. No, t'anava a dir això perquè, clar, tu divendres, fa dos dies, vas treure la publicació. No sé com estàs ara en ple llançament, però és veritat que és un moment molt estrany, eh? És un moment molt estrany, però també és bonico viure-ho. Malgrat les circumstàncies, no es fa fer res, clar. Cal dir-ho. Estàs contenta amb el disc, amb el resultat? No sé què és el que més il·lusió t'ha fet del procés. Molt, molt contenta, la veritat. He treballat amb gent molt, molt, molt bona, que vamos, ha estat al meu costat al 100%. Superbé, estic molt contenta. Uh-huh. Imagino, però clar, hi ha aquesta cosa que... M'estan dient que els meus professors catalans de Operació Triunfo m'estan escoltant. Ah, sí? Així que un petó supergran. Bueno, doncs des d'aquí també una abraçada. T'ha dit que imagino que una de les coses que fa més il·lusió, no? Sobretot després d'haver estat a dins d'una acadèmia com Operació Triunfo, sortir, treus el disc, el presentes davant del públic... Això deu estar ara mateix anul·ladíssim, clar. Ara no ningú sap què és el que passarà immediatament, o no? Clar, no sé, a veure, nosaltres, malgrat tot, la situació que vam tindre que eixir, vam tindre que tornar a entrar, estem supercontents de tot el que hem après i de com ens han tractat. Ara, pues, la nova normalitat és esta, pues ens hem d'acoplar. Mm-hmm. Ara mateix, o sigui, el concerts, allò immediatament, no en tens? No. I tampoc no saps però, bueno, quan pot ser. Hi ha altres projectes. Altres projectes? Com què? Bueno, no ho puc dir, però vaja, ja es veurà. Ja comencem. Ja comencem. De totes maneres, és interessant saber que no és el primer disc, en realitat, de la Samantha. Tu ja et dedicaves a la música abans d'Operació Triunfo. Sí, jo tenia un grup de música electrònica urbana que cantàvem en valencià, que sí. Deia Cactus, i ja teníem dos discs. A veure si podem sentir Cactus, mira. Yo soy vergüences, pero a pesar de todo... Yep, la tornada encara no. Una cançó de la mare del transistor. Si no puc ballar, no és la meua revolució. Però com es fa això de passar d'un grup com Cactus, no? Grup, podem dir-ho així, no? Alternatiu, Samantha, entrar en una cosa que és tan gran, que és tan mediàtica, que és tan mainstream, si vols dir-ho així, com a Operació Triunfo. Pues jo la veritat que sempre he sigut molt, molt mainstream, no? Sempre he consumit Operació Triunfo, m'encanta el format, i jo a Cactus he donat el punt més pop, més mainstream, no? Uh-huh. O més comercial, com vulguis dir-ho. Uh-huh. I ningú s'ha estranyat, saps? Del meu entorn, de que jo entrara o què, perquè sempre he sigut com molt, molt pop, no? Molt, uh-huh, molt comercial. Però el canvi ha sigut brutal, la veritat. Clar. Però tu tenies formació musical prèvia a Operació Triunfo, no? Sí, clar, jo portava 8 anys a classes de cant a l'escola de música. Mm. Ara tinc entès que vius a Madrid, és així? Sí. Però aquests dies has estat fent promoció del disc a casa. A la Terreta. A la Terreta, exacte. Què tal la sensació? Perquè això, clar, el caliu de casa d'un és diferent de la resta, esclar. És increïble, la veritat, com em tracten allí. Jo estic super, super pagada, super devenida amb ells. És que és increïble. Mm. És que m'estimen un muntó. Jo no m'ho hauria esperat mai en la vida. Per cert, la Samantha, i jo crec que molta gent durant el concurs, durant Operació Triunfo, va destacar o els va sorprendre entre els concursants per posar damunt de la taula, en fi, temes que a vegades eren tabús. Per exemple, en el primer vídeo de presentació va explicar això. Si yo puedo cantar escuchando solo un 40%, cualquier persona puede hacer lo que se proponga. And I'll take mine. Tengo hipoacusia neurosensorial. Me lo detectaron cuando yo tenía 17 años, más o menos, porque yo noté que algo no iba bien. Entonces fui al otorrino y me dijo que yo tenía una pérdida del 60% de audición en cada oído y que es de nacimiento, que es desde que nací. Por eso siempre he tenido muchos problemas de atención. Yo no escucho, desconecto. Cuando yo no sabía que tenía pérdida, yo ya cantaba. Entonces me he acostumbrado ya a unos patrones que son vibraciones, contar en mi cabeza
puedo llevar el ritmo siempre. Porque sí, de seguida explica, Samantha, que tens una discapacitat auditiva. No, aquesta decisió d'allà, mira, només entrar i ja us ho explico i així a partir d'aquí ja avancem. Com va ser? Clar, jo creia... A veure, per a mi no ha sigut mai un tema tabú, perquè jo des del primer moment ho vaig normalitzar, vaig posar els audífons. Uh-huh. La gent que em preguntava, no sé, crec que era necessari, però també crec que era molt important a un programa com és Operació Triunfo, que és de música, que és de cantar, que és dir-ho, no? Crec que era supernecessari dir-ho, que ho sàpien, més que res també per proves de so, que és on tinc les úniques complicacions. Jo no he donat joc a això, no he volgut que es parlara, de fet el jurat no ho ha tingut mai en compte, uh-huh, i estic molt agraïda, ni els companys ni els professors. O sigui, que ara l'únic que et condiciona dia a dia ara amb la teva feina com a cantant seria fer proves de so. Exacte. Necessite més temps, necessite un poc més d'atenció dels tècnics. Uh-huh. De fet, reivindicaves, i ara ho deies, no? Que ningú hauria de vergonyar-se de determinades coses com dur audiòfons, que és una... A vegades sembla una... de perogrullo, no? Una persona... El problema crec que és... Perdona, te... No, digues. Te interromp. No, digues. El problema crec que és que relaciona audiòfons amb sonotones de gent major, uh-huh, saps? I no, hi ha audífons supermoderns que es connecten a l'iPhone, que serveixen com a AirPods, o sigui, és una meravella, hem evolucionat moltíssim, clar. I ja els audífons formen part de moltíssima, moltíssima gent que no és major, que és jove. I de fet, Samantha, hi ha aquesta cosa que s'ha dit moltes vegades amb les figures femenines, no? quan estem parlant de, sobretot en una època en què es defensa molt la feminitat, no? I el feminisme, que necessites, uh-huh, necessites figures públiques que a vegades siguin models. Necessites que hi hagi algú que vagi a un concurs com el Operación Triunfo, porti audiòfon i tingui una discapacitat auditiva, perquè determinada gent no ho trobi estrany, no? Exactament, exactament. Jo crec que tot és supernecessari, però sobretot si hi ha una figura pública o algun que és un poc més influenciable que els altres, que ho normalitza i ho porta, moltíssima gent que els necessita es fa l'ànim, saps? Perquè hi ha moltíssima gent que porta audífons i no se'ls posa per vergonya o per això, perquè hem normalitzat que els audífons són algo cutre o algo per a gent major, i no. Com les ulleres, clar, no? Pels que no vau seguir el programa, per cert, la Samantha és la primera participant d'OT que va cantar dues cançons en català. La primera gala ja va versionar aquesta cançó de Lluís Llach. Cançó preciosa. I més endavant es va atrevir amb el Milionària de la Rosalía. La valenciana. Yo sé que he nascut per ser millonari. I de fet, ara en el primer disc de la Samantha, el single l'ha fet tant en castellà com en català, es diu Espero que tornes. I sols. Per sort que un dia vas conèixer, ho vaig fer tot malament, vaig posar la por primer, hi havia ferides que estaven molt obertes, però ara jo sé... Era important, suposo, per tu, no?, que d'alguna manera o altra la llengua de casa teva, la materna, de tota la vida sonés, no? Exacte. Jo ja vaig dir que el meu primer single, ja com a cantant en solitari fora d'Operació Triunfo, m'agradaria que fora també en valencià, i la veritat és que em van dir perfecte, avant, cap problema. No sé si va haver-hi... Vaja, quan vas cantar les cançons en català d'Operació Triunfo, va haver-hi alguna reacció que et sorprengués o no? Quan vaig sortir sí que vaig veure que la gent es va sorprendre, saps? Sempre sorprèn molt, sobretot el català, que és un idioma que sempre té molta polèmica, no? És com... l'euskera també, però no tant, saps? El català és com molt, molt polèmic per a la gent que no el parla. En seguida busca els tres peus al gat, no? Pat a cop. Com si ho estiguessis fent gairebé per molestar, no? Que exacte. En català, no? La gent, no tots, estem generalitzant, però sí, hi ha moltíssima gent que polemitza el català d'aquesta manera i busca coses que no són. Jo sols estava fent, donant la meva carta de presentació, que era jo, el valencià, i
I res més. Ets de Beniarrés, que és un poble no gaire lluny de Gandia. Així és. Alguna vegada, de fet, has fet broma amb això, perquè per tu és important donar una imatge diferent a la zona que la de, per atendre'ns, Gandia Shore, no?, que es va fer popular fa un temps. Sí, perquè va haver una temporada que el Gandia Shore estava molt present a les vides dels espanyols i ja van relacionar també a Mujeres, Homes i Viceversa, el programa aquest. Hi havia algun que altre valencià relacionava amb aquest tipus de gent, el valencià, i no, els valencians som superbé. De fet, ara que tornant al tema valencià, no?, amb el grup Cactus, que no sé això, quina continuïtat tindrà, diguem-ne, en la teva... Jo em vaig desvincular del grup quan em van dir que jo estaria a la Gala Cero. I, bueno, ells ho van entendre perfectament. Ara hi ha altres dues cantants allí, sí, que ho fan superbé, estan supercontents, em troben molt a faltar, jo a ells també, i espero que algun dia puguem fer alguna cosa junts. Bueno, i que sigui dalt d'un escenari, que és el que ens falta per veure la Samantha Gilabert, un dels valors musicals que ha sortit d'Operació Triunfo i amb qui avui hem pogut parlar. Queden 30 segons per arribar a les dues del migdia. Samantha, ha estat un plaer. Ja igualment. Sabeu, nou disc que es diu Nada i que esperarem que el pugui presentar també en directe quan s'acabi una miqueta tot això. Una abraçada, Samantha. Moltes gràcies.